Què estàs mirant? Caral. Ja es pot veure? Sí, mira, és allà. Doncs ara sí que ens queda poc. No sembles gaire contenta. En part sí i en part no. Tenia ganes d'arribar, però ara que sóc aquí, no sé. Ja tornes a ser casa, no és el que volies? Sí, però M'has dit que m'explicaries la llegenda de la troballa de la Mare de Déu de Caral. és veritat. Ens descansem una estona i te l'explico. Doncs veuràs, el bover de la masia de Vilaformiu pasturava els bous i les vaques a la muntanya de Caral. I un dia un dels bous de sobte va deixar el ramat i es va enfilar costa amunt, i el bover va començar a perseguir-lo. Quan va arribar al lloc on s'havia parat el bou, va ser una gran sorpresa, perquè estava agenollat davant d'una imatge de la Mare de Déu, que estava mig amagada al costat d'un cirerer miraculosament florit fora de temps. El bover, després d'agenollar-se i resar una pregària, va agafar la imatge i se la va ficar dins el sarró, i se'n va tornar saltant d'alegria cap a la masia amb ganes d'explicar-ho a tothom. Quan va ser allà a la casa davant de tots, obre el sarró i la imatge havia desaparegut. El bover no en tenia res, perquè estava convençut del que havia vist, i va decidir tornar l'endemà a Caral, al mateix lloc, a comprovar. Quan va ser allà, efectivament, al mateix lloc hi havia la imatge de la Verge. La va tornar a agafar, la va ficar dins el sarró i la va lligar ben lligada perquè no es pogués escapar. I quan va arribar a la casa, va obrir el sarró i havia tornat a desaparèixer. El bover ja no en tenia res, però estava molt segur del que havia vist. I com va poder, va convèncer els amos que tenia, l'altra gent que hi havia allà a la casa, perquè l'acompanyessin, per demostrar-los que no deia cap mentida. Així que se'n van anar tots cap a Caral. I un cop allà, quan van arribar al costat del cirerer, hi havia la imatge de la Verge. I va ser quan van comprendre que el que volia la Mare de Déu era ser venerada en aquell lloc. I un mercader que es deia Francesc Garreta doncs va decidir fer-se càrrec de les despeses per construir-li la capella. I aquesta és la història. L'expliques molt bé. Tu ets creient, oi? Ho havia sigut. Ja no? Han passat massa coses. Llavors per què fas aquest camí? Per venir-la a veure? No vinc a veure la Mare de Déu de Caral. Torno a casa. No sé. Jo diria que en el fons encara tens fe amb la Mare de Déu de Caral. No és veritat. Totes aquestes llegendes són iguals. Si no és un bou, és una cabra. I si no és un pastor, una pastoreta. De ben segur que algú la va amagar i va fer mans i mànigues perquè la trobés algun pobre pagès ignorant. Què t'ha passat? Per què ho dius? Perquè sents ira dintre teu quan parles d'aquest tema. Tens raó. La meva família era catòlica practicant. Quan jo era petita, cada diumenge anàvem a missa. Vaig anar als escoltes. Fèiem trobades de jovent. Fa uns anys vaig fer un trekking a l'Himàlaia i allà vaig conèixer el meu home, un francès que ens feia de guia. Va ser amor a primera vista. Ens vam casar i me'n vaig anar a viure amb ell a Montsegur. I què va passar? Vaig tenir un accident. I? El metge em va dir que no podria tenir fills. I això t'ho vas agafar molt malament. Si hi havia una cosa que més desitjava en aquest món, era poder ser mare. Segur que va ser una sotragada molt forta per tu. La meva manera de veure el món va canviar completament. Vaig caure en una profunda depressió. Tot en el que creia es va ensorrar de cop. Vaig perdre la fe i l'esperança. A sobre el meu matrimoni va entrar en crisi. I ell em va deixar. I com va anar, això? La situació era insuportable. Ell no m'entenia. Però si tant desitjaves ser mare, podríeu haver adoptat un nen o una nena. O és que la teva parella no volia? No, per ell no hi havia cap problema. Fins i tot m'ho va proposar. I doncs? Tu tampoc ho entens.
No és el mateix. Per mi era molt important poder donar vida. Després de tant anar a missa, de tantes i tantes pregàries, és que no és just. Potser el teu marit et va deixar perquè no li vas deixar cap més opció. Això no és veritat. La veritat és que et vas tancar amb tu mateix egoistament. I per això fas aquest camí de retorn a casa per no enfrontar el futur. El futur no existeix. Déu no existeix. Tot és mentida. Jo vaig tenir un fill. Ah, sí? I on el tens ara? Estudiant en alguna universitat? És mort. Em sap greu. I què va passar? Sempre lluitava pel benestar i pels drets de les classes més oprimides. Fins que un dia això va molestar algú important i amb massa poder. Però el teu cas és diferent. Tu almenys vas poder ser mare. No t'equivoquis. Per una dona és molt pitjor tenir un fill i després veure com el maten davant teu. Jo vaig plorar molt i durant molt de temps. Vaig acabar destruint la meva família i a mi mateixa, com t'està passant ara a tu. El teu marit segur que et va voler ajudar. Però tu et vas tancar amb el teu món i no escoltaves ningú. I si no surts d'aquí és perquè no vols, per covardia, perquè no vols enfrontar-te a la vida. Això no és veritat. Sí que és veritat i ho saps. Calla! No vull que m'escoltis. Vivim en un món injust i moltes vegades cruel, però la solució no és ficar-se el cap sota terra. És refugiar-se amb el passat. La solució és mirar endavant, amb la realitat que li ha tocat a cadascú viure, per difícil que sigui. Mirant sempre endavant. Mira, prou, eh? Algú t'ha de dir la veritat. El que passa que ets una nena mimada que quan les coses no surten com vols, en comptes d'afrontar-les com una dona, decideix tornar a casa amb els papes. És bonic aquest lloc. Sí, és la cova de la troballa. Aquí és on el Bover va trobar la imatge de la Verge. És molt maca. És modernista, no? Quan jo era petita, a l'estiu aquest cel sempre estava ple d'orenetes. Per això, el 1916, quan van restaurar la imatge de la Mare de Déu, n'hi van posar una a la mà. Doncs ara no queden gaires. És millor mirar sempre endavant. Els records són això, records. Voler retornar al passat és perillós, mai és com el recordem. Per això és millor arriscar-se i aventurar-se en el futur, encara que no sapiguem què ens espera. Vols que entrem a la cova a veure la Mare de Déu de Caral? És tancada, ja hi he provat d'entrar. Llavors què et sembla si ens acostem al poble? Ho hauràs de fer tu sola, jo no baixaré. I doncs? Mentre fèiem aquest últim tram del camí, he estat pensant en tot el que m'has dit. I tens raó. El meu lloc és a Montsegur, al costat del meu home. Si és que encara m'hi vol, esclar. No ho dubtis. Ell encara t'estima. Això espero. Bé, jo vaig marxant, que em queda molt camí per fer.
Sempre et recordaré. Això.